Utilitzo la metàfora dels vasos comunicants per parlar de la jerarquització del saber. D'alguna manera m'imagino les disciplines com diferents recipients amb diferents formes que en vessar-hi un líquid en repòs doncs adquireix una homogeneïtat amb elles. Llavors els diferents sabers i en especial doncs, la ciència, per exemple, al llarg de la seva història no ha estat exempta d'altres disciplines, sabers, com ara, per exemple, l'espiritualitat, la pròpia filosofia o la màgia, fins i tot. I això ho veiem doncs, des de Newton fins a la teoria quàntica. Aquesta metàfora també la podríem aplicar a la història i en particular al curs. En tractarem de 3 autores molt diferents entre elles, com els vasos són diferents en les formes entre si, com Margarida Porete, de l'edat mitjana, Juliana Morell, de l'època moderna, i Simone Weil, de l'època contemporània. I veurem com aquesta espècie de líquid cognitiu que es vessa en totes elles doncs, té bastants punts en comú. De la mà d'aquestes 3 autores franceses de contextos tan diferents, ens endinsarem a un tema de fons i és de quina manera la racionalitat i l'amor són vasos comunicants en el coneixement. Aquest curs va adreçat a tota persona que estigui interessada en el pensament filosòfic femení, en aquests àmbits de saber i a, diguéssim, tenir més cultura general sobre aquestes èpoques i aquestes autores.